Santiago Gauramas, 38 anys a l'empresa, metge APD i de família en el cap de la Seu d'Urgell. Vaig començar l'any 1975 com a metge APD interí a la plaça de Noves de Segre, Valls d'Aguilar, i incorporada a la plaça d'X que portava inherent, fins que l'any 1992 es va inaugurar el cap de la Seu d'Urgell amb les noves instal·lacions, on vam tenir cabuda tots els metges que en aquest moment passaven visita només a les pobles. El per què va ser perquè vaig arribar a la Seu d'Urgell, acabar la carrera de Medicina, i en aquell moment un metge, en aquest cas el que estava a Noves de Segre, havia demanat un trasllat, es va traslladar a Lleida, va quedar a la plaça vacant i aleshores me la van tornar a mi de forma interina fins que, guanyant les oposicions, la vaig tenir ja en propietat. L'anècdota més important per mi va ser que quan vaig fer els 25 anys de metge de poble em van fer un homenatge, i des d'aquell dia la plaça major del poble, la plaça de l'Ajuntament, és la plaça del doctor Gaura. L'X és l'empresa en la que jo he estat treballant tota la vida, perquè malgrat el començament hagi estat depenent del Departament de Sanitat o diguéssim del Ministeri de Sanitat a Madrid, fins que es va transferir a la Generalitat, l'X ha estat la meva empresa on jo he estat treballant durant tots aquests 38 anys. El recordo molts anys i moltes hores de feina, de molta gent amb la qual he tingut una relació molt estreta, metge-pacient, en molts casos d'amistat fins i tot, que s'ha mantingut fins a l'últim moment, en què molta gent, fins i tot l'acomiadar-me d'ells davant de la meva jubilació, se m'ha posat a plorar.